Estem ara mateix a Noruega, a la ciutat de Stavanger, així que l'anirem a liar una mica si no me la lien els altres abans, esclar. Bons cotxes que tenen per aquí, tio. Flipes. Evidentment, per visitar la ciutat ja anirem amb patinet perquè és molt més ràpid i és una manera eficaç. Hòstia, no frena gens aquest, Crec que ens farem mal avui, Perquè hi ha les cases de fusta típiques d'aquí, aquestes cases blanques, i si no m'atropella el bus, perquè hi ha un creuer que és gegant, és immens. Està tot ple de jubilats aquí dins. Espero que d'aquí uns anys també pugui ser. Oh! Heart of Road! Com mola! Oh! Joder! Uah, quines vistes que hi ha aquí, no? Ah, per cau. Per aquí hi ha el vaixell aquell tan gran. Allà al final tenim l'apartament. Per allà hi ha un pont que creu, que està guapíssim. Està com ple d'illes i aquest barco que veieu d'aquí són ferris que van portant gent entre les illes, per dir-ho així. Aquest lloc mola moltíssim. Super chill venir aquí a passejar. I més si és en patinet que et recorres moltíssim tros sense cansar-te gens. Llàstima que és super car aquí a Noruega. Uah, que ràpida va. Va a tope, A fondo. Veia llocs més guapos per viure, no, tio? Saber com val d'aquí tenir una casa. Mira, aquí tothom va a tope. Jo aquí amb una mà que em fotré al mar. Allà hi ha com una petrolera, però crec que és una grua per portar o per posar bé les petroleres. No sé exactament com funciona. I és gegant, I mireu aquest paisatge, tio. Imagina't viure aquí. Fuà. Ara anem tirant cap al nord, cap on hi ha, per dir-ho així, el mar obert, ja que això és mar, però està com amb moltes illes i molt de terra. I ara intentarem anar on és mar obert. Quan estàs vinguent amb l'avió, veus ple de petroleres al mar, i és que aquesta ciutat jo crec que viu bastant del petroli. No sé si és que a Noruega tothom té aquest nivell de vida o què, perquè, no sé, està guapíssim tot això, saps? I ara estem bastant a les afores, i està tot ple de poblets i està guapíssim. A Noruega, si tot va bé, tornaré d'aquí uns 4 mesos amb moto. Subscriviu-vos per veure-ho. Estem per aquí al port. Us aprofito per dir-vos que demà anirem en barco a veure els fiords i a veure cosetes. Ara estem per aquí al poble, estem anant cap a la costa. Estem anant caminant, no perquè volguéssim deixar els patinets i volguéssim moure'ns una mica, sinó perquè els patinets no poden entrar a aquesta zona. Estem com al límit i ja no podem avançar més. Llavors hem hagut de deixar el patinet en dalt i baixar fins a la costa caminant. Bueno, per fi estem per aquí al mar del nord i ara l'anirem a tocar, que no l'he tocat mai aquest, em sembla. No, aquest no. Joder, ja... Hòstia. La marea ara està bastant baixa. Hi ha moltíssimes algues, mireu això, quin puto fàstic, tio. Quin fàstic, tio. Tant com vives. Hi ha com ple d'animals. No m'atreveixo ni a tocar l'aigua perquè està ple d'algues. Ui, ja veuràs quan rellisqui me'n vagi l'aigua. He tocat l'aigua. Està ple d'aquests animals. Deixem de fer el tonto. Una closca d'un cranc, tio, què collons? Molt random. Xavals, el bitxarraco gran se'n va. Mira quina locura de barco. És immens, tio. Per allà hi ha un avió, i per aquí el bitxarraco, i allà l'altre bitxarraco. Mare meva. Vale, necessito que aquest barco d'aquí toqui el clàxon sí o sí. Tu! Com ho senyalo? Com ho senyalo? Pita! No sé com fer-ho. Pita! Capitis! Pita, sisplau! Potser és un botó, no? Potser haig de fer com un botó. No, pita. Massa tard, no? No sé què fer. Digue-li que piti! No ho hem aconseguit. D'acord, això pot sortir molt bé o molt malament. És que no es veurà l'empinat que està això, no? Deixem de fer el tonto. Oh, hòstia! Tu! Off-road! Opa! No sé si tan lluny pillarà el micro o no. Hòstia! Aixeca't rodi tot. Fem el carrusel. Opa! Salt! Un altre salt! Uah! Me'n vaig a l'herba. Intentant tornar a agafar-ho. Vale, a veure si ruta dalt. Jo crec que no, Tu pots. S'ha quedat a mig. Ui, tranquil. Joder, el carrusel al costat, Vaya locura, tio. Fa molt mal les mans, tio. Ha estat guapo, Hòstia, vaya salt. Hòstia puta, vaya salt.
Tinc les mans rebentades, tio. Uau, mireu que guapo el lloc on estem ara, aquí amb aquests prats. Sembla Cantàbria. Jo aquí amb una mà. Cardaré una hòstia. Avui és un nou dia per aquí a Stavanger i ara anirem a comprar en un supermercat. A veure si hi ha coses rares o què tenen per aquí. El que sí a Noruega és caríssim, o sigui que fliparem. Ara entrarem aquí al Coop Prix. Algú li pot dir aquell vagabundo que pari i de fer soroll amb la puta maleta, tio? Deixa'm de fer el tonto. A veure, tenen bastantes coses normaletes. Coses rares, per exemple, és això, que em sembla que és ren, però val un bastonaco. O sigui, això són com 30 euros, 19 o 6 euros, no sé, val un baston. També tenen peix a fondo, evidentment, salmó noruec. Això típic de per aquí al nord, aquestes coses rares que no sé ni què són. Aquest Monster dels vikings està guapíssim. Ara bé, com 3 euros val això, Caríssim. Ara provarem això que han comprat. Bueno, he pillat com una crep rara i com un cacaulat d'aquí, perquè també vull esmorzar una mica. Com que us estava marejant una mica, he decidit sortir d'aquest gronxador. Llavors, anem a obrir això, a veure què tal. Per sort, s'ha xerbotat bastant. A veure si té gust de cacaulat. Sembla bastant un cacaulat. Està força bo. Això no sé pas. Diu que és tradicional de Noruega. El paper ho diu, o sigui, no sé si és màrqueting. Diu, es fa amb molta pudor. No sé ni si menjar-m'ho. Què és això? Sembla sorra, tio. Quin fàstic, tio. Ara de cop es posa a ploure. Mira aquest ocell tan raro. Sembla un pingüí, això, tio. Sembla... Ploure tampoc, cauen gotes, simplement. Però esperem que no sigui més fort. Ahir vam agafar bon dia i avui està bastant així núvol. Vale, estem ara mateix al barco. No sé què tal se sentirà perquè hi ha molt de vent. Fa molta fred, això és brutal, tio. Mireu aquest paisatge. Està guapíssim, tio. És molt bonic. Ara estem anant a veure els fiords i em vaig abrigar perquè tinc molta fred. Necessito anar dins. Molta fred, aquí darrere molt millor perquè no toca tant el vent, tot i que aquí hi ha molt de soroll del motor. És preciós tot això, tinc moltes ganes de venir amb moto, Mira aquestes cases, tio. Imagina't viure aquí, quina locura. I per allà ens estem allunyant ja de la ciutat de Stavanger. Com molt està aquí davant de tot. És que el paisatge és brutal, és que mira això! I el dia avui mola molt que estigui núvol, és com perfecte. Ara ja estem arribant a la part més bonica, aquí on hi ha les muntanyes, els fiords, i d'aquí poc girarem cap aquí. Per aquí hi ha gent amb les barques, van superràpid, tio. Com mola aquest poble. Per què està tan guapo això? Crec que ara hi estem anant, no sé, sembla que estem girant ara. Sí, estem fent com una curva ara. Hòstia, com gira això, tu! Mira com gira. Sembla que estiguem fent drift. Opa, hem desaccelerat de cop. Aquest d'aquí és l'únic pont que travessa el fiord. El fiord té uns 43 quilòmetres de llargada i arriba fins a 400 metres de profunditat. Quina bogeria, tu! Aquesta d'aquí és l'única illa del fiord. Ara està plovent bastant, La gent està marxant, vamos. Ara, com que ha plogut, la gent ha marxat, menys aquest d'aquí, però ja no plou tant ara. I ara ens hem quedat sols. Superbonic, això. Però què és aquesta locura, tio? Mira això, supergran. Mireu aquest lloc, és increïble. Això sí, està plovent bastant, Ara on hem parat hi ha cabres que solen venir amb els turistes. I mireu, estan aquí, tio. En sèrio viuen aquí? O sigui, mireu on estem. Estem aquí i viuen cabres. Però vosaltres sabeu lo que és això? És que no es veu lo que és això, I viuen aquí, les cabrones. Se'ls hi pela tot. Molt random. The goat, the goat. Però només n'hi ha una, no sembla? Adéu! Adéu! Allà dalt hi ha el famós pulpite. Es pot pujar allà dalt. Està molt guapo. D'aquí fins allà dalt són 620 i alguna metres, si no m'equivoco. Allò és un mirador i per dalt és completament pla. Per aquí hi ha aquesta cascada, està molt guapa, tio. Descarrega aquí directament al fiord. Com mola això, tu. Ens estem acostant encara més. Tu, a veure, que sembla que haguem de xocar, tio. Joder, estem super a prop ara. Ara ja tornem, ja no anirem més cap allà. I mira que allà està molt guapo, però bueno. Així que anem tirant cap allà, suposo. Ja estem arribant.
Estic mort. He baixat per aquí, Vaya locura. Això. En aquest clip de 2 segons, el micròfon va decidir no gravar l'àudio, així que doblaré el vídeo. Després d'anar en barco tot el dia, hem tingut ganes de jugar en vehicle. Així que ara flipareu el que hem agafat. Una pista, és de color gris. Aquí el teniu, mireu això, que maco que és, Déu meu, és increïble. Home, que no condueixo de puta mare mare. Cap on no sé cap on ets anant, no sé. Vámonos! Estem arribant per aquí al port, aquí hem passat ja 1000 vegades en patinet. Sort que no hi ha trànsit, perquè feia temps que no conduïa un manual. Ara mateix estem a menys 200 metres baix al nivell del mar. Fuà, vaya cotxasso que tenim. I vaya vistes que hi ha per aquí, Quines ganes de venir aquí en moto, tio. Ara estem per aquí amb el bòlido. Estava entre un Koenigsegg i aquest, i al final l'he agafat aquest perquè era més chill. Aquí a l'aigua també hi ha les algues aquestes rares, fent molt de fàstic. Hola. Què? Aquí fa bastanta més fred que la ciutat. La sensació tèrmica és d'1 grau aproximadament. Per aquí hi ha el Mar del Nord, per allà hi ha més illes. Allà aquelles illes s'hi ha d'anar amb ferri, ja no s'hi pot anar amb cotxe, per ponts i túnels que passen per sota l'aigua. Per allà tenim el cotxàs que hem llogat. Anem cap allà, que em sembla que hi ha un poble. Hem arribat aquí a la punta, en el far, i per aquí tenim el Mar del Nord. Uau, quines vistes que hi ha. Hòstia, hi ha una caiguda heavy aquí, amb aquest far aquí, les pedres així com super ben tallades, i allà al final la bandera de Noruega, en un màstil. Buah, aquí estan super chill. Ara estem en una ciutat una mica més al sud de Stavanger. L'anirem a visitar una miqueta. Ullo, tu. Buah! Estava ben brut, tu. I agafarem una d'aquestes maquinotes que hi ha per aquí per anar més ràpid, perquè els pàrquings tots són de pago. Llavors hem aparcat a les afores i anirem allà amb patinet. Com ha de ser, com toca. Per aquí hi ha aquesta grua que està gegant. Opa! És molt alta, I això d'aquí és el port d'aquesta ciutat. Cap aquí hi ha uns edificis molt nous i molt macos. Hi ha com unes cases guapíssimes, aquests blocs de pisos. Cavallet! Deixa'm de fer el tonto. M'he marejat una mica. Aquest nano està boig. Ara estic aquí al mig d'un llac. Ja em veig aquí amb la moto, amb la tenda d'acampada, i despertar-me en un lloc com aquest, serà molt guapo. Veia el lloc que estem ara. Estem anant cap a un d'aquests molins, segurament aquest d'aquí, perquè és molt lluny i no volem caminar gaire. Ja ha hagut lesió, El càmera s'ha lesionat. Que per hagut pago. Hi ha un camp de tir aquí baix i estan tot el rato... S'escolten tiros tot el rato. El lloc està guapo, No és com els Fiords, que també impressiona molt, però és així més boscós. Així començo a agafar idees per acampar amb la moto. Per aquí el tenim, hem arribat al molí. Fa molt de vent i ben fred. Mireu el paisatge que hi ha. És increïble tot això. Joder, i amb aquests llacs. Està tot ple de llacs aquí. Ara estàvem allà dalt i ara he vingut aquí en aquesta pedraca que hi ha. Sembla... No sé d'on ha sortit això, tio. Per aquí baix hi ha el camp de tir. Fa una mica de posta aquí. Bueno, això ja s'està acabant. Portem 200 quilòmetres ja amb aquest cotxe i ara ja toca deixar-lo. Estem tornant al punt inicial. Adéu, cotxe. Espero no veure't mai més. Vale, ara tornem cap a l'hotel, no sense abans acabar amb aquest lloc tan preciós. Ja estem arribant a l'apartament i avui ja és el penúltim dia i demà quan ens despertem i hem d'anar cap a l'aeroport. Valoració de Noruega. Ha estat un viatge superbonic. Noruega és molt maco, necessito tornar-hi i per això vull anar-hi en moto. I vull tornar també per viure més aventura, perquè aquí ha sigut molt de visitar i molt chill, però vull tornar-hi a tenir més aventures, no? Per això vull anar-hi en moto. Les muntanyes que es veuen allà al fons amb aquests arbres, les cases amb colors i quan hi ha barcos també donen un toc superbonic. Les postes de sol que a l'estiu són infinites. Ara aquesta és l'última nit que passarem aquí i demà al matí ja marxem. Joder, que bonic.
Un dia més a Noruega. Aquest ocell fa molt de riure. He anat a comprar l'esmorzar, he comprat com 2 pizzas que es fan al microones, aquestes com petites, i ja anem cap a l'aeroport. Anem tirant, s'acaba això. Avui fa bastanta fred. Per allà al fons s'ha arribat un creuer, fa poc, molt gran. Estem ja a l'aeroport, però abans de marxar provarem menjar raro. Això és arce o alguna cosa així, no sé. Sempre fent el notes aquí, enmig d'un aeroport. És molt intens. No està dolent, però si fos amb algun acompanyament estaria millor. Què collons és això, tio? Deu parar, que estic gravant un vídeo. Home! Crec que no n'agafaré més, ho llançaré. Ja pots tallar, ja pots tallar. Bueno, sort que ho he llançat perquè això no volia pas per res, Tinc el flaix encès, que no sé com parar-lo. Fins aquí aquest viatge a Noruega. Ens veiem quan torni en moto, segurament. Adéu.